Toma. Bueno, com vas? Bé. Aquest genoll va bé? Vaig bé perquè vaig el pas que vaig. I, bueno, aviam. No, vaig fer una 30 fa 15 dies i això em va donar molta moral. Quina és la tàctica? Pues el mètode de Galloway, que el quilòmetre, començant pel número 1, faré un minut de caminar cada vegada que arribi al punt quilomètric. Cada quilòmetre t'aturaràs quan? Un minut. Un minut caminant? Un minut caminant. Ara quan, aviat ens toca, no? Ara, per exemple, començaré a caminar. Quilòmetre 1? Sí. Quilòmetre 1? Sí. Caminant, però caminant a bon ritme. Oh, caminant a bon ritme i el 29, a partir del 29 no parar. Ja, fins a final. Li dediques al teu besnet, que es dirà... Biel. Biel. Escolta, el Biel tindrà un besavi maratonià. Bueno, la veritat és que... Un Biel 39. 39? Ja portem 39. Vinga, molt d'anem, vinga. Gaire de molt poquet. Som un campió. Ben cascat, no? Ja va bé. Ja va bé. Vinga, iaio. Miquel Pocoroll, gaudeix d'aquesta línia arribada, tota teva! Que la gent et vitoregi per l'edat, evidentment, no per la marca, és una cosa impagable. I el que jo recomano és que ningú deixi de córrer per edat que tingui, per anys que faci, perquè això mateix, no? Acabar una marató i que et cridin pel nom i pel cognom, doncs sembla com si siguis tu el guanyador de la cursa. Bueno, i esperem que l'any que ve no hagis de córrer amb el jacet groc ja, eh? Ah! És veritat, és veritat. Esperem que no. Va, això és segur. Només faltaria. Molt bé. Molt bé. Vinga, enhorabona. Gràcies.